del centre del camp ha estat una de les claus per entendre la LIC alcia i plena de solucions diverses per cada situació física i esforç físic per elaborar un joc normalment brillant a qualsevol oponent. Paret, ajuda, paciència i sobret per ordre de Guardiola. Per respecte a la filosofia del club, pilota costi el que costi. Fer-se la seva. Un model futbolístic que enamora el món del futbol. Un model que va implantar Johan Cruyff a finals del 80. El futbol total. Metros del área. Puede ser muy peligrosa ahí la posición ideal a Xavi. Para de concentración 15. Diego López expectante. Ahí va. ¡Qué golazo acaba de marcar! Hay tres de la primera marca Xavi, marco de Xavi. L'eix del joc del Barça, el seu líder sobre la gespa. Ell rep, mira... El seu criteri sol ser... El mig centre de... Justament amb l'arribada de Guardiola a la banqueta i s'ha convertit en... Tots dos van coincidir a la gespa a partir del 1900 i les comparacions entre ells van sorgir amb rapidesa. Provocar un excés de pressió cap a l'aleshores joveníssim Xavi. Molts van dubtar del seu potencial i a ell un canvi d'aires. Però Xavi va ser constant, de superació, i ha demostrat que valia la pena confiar en ell, amb Xavi dirigint l'equip. El seu depurada tècnica i la seva visió exquisita de joc, en la referència de tots els seus companys, l'orquestra. I quan té l'oportunitat, els aficionats al futbol, amb les seves assistències de luxe, els dos gols resultarien decisius en el disseny. Superado al guardameta del Real Madrid, Mar segundo del Barça, Madrid 0, Barça 2, de color azulgrana. A l'estadi del Madrigal contra el Villarreal, veu el forat i habilita Bojan Krkić mitjançant una passada de mestre. Guardiola és el millor assistent de l'equip. Un aspecte... Amb ell precisament ha format pilotes d'or que han acabat transformant-se en gol amb una facilitat... amb l'equip i amb els colors del club sempre ha estat inqüestionable, ha estat clar temporada rere temporada i sobretot en el tram possegar una lesió muscular i fa tot el possible per no fallar-los. Partidàs a impecable només a l'abast d'uns quants. Marca gol contra l'àrea, no renuncia a res i pot sorprendre amb rematades. A punto de perder Piqué, juega Iniesta, se reúne con la escuela Xavi, sale a la contra del Barcelona. Alves se mete en el área, el centro. Ha marcado Xavi contra el carril derecho, el centro desde el Peras, Xavi Hernández y metiera.
futbolista està avalada no només pels 6 títols aconseguits amb Barça, sinó també pels que ha assolit a nivell individual. Vista de la temporada 2008-2009. També ha estat elegit millor jugador de l'Eurocopa d'Àustria per la Federació Internacional de Joc i Estadística. Si les lesions i el destí ho permeten, els 2014, que és quan finalitza el seu contracte. Inspiració del centre del camp blaugrana i un dels jugadors sí, ell és un futbolista diferent. Fort ni per les seves declaracions, ni per la seva manera de viure. Ha demostrat les seves qualitats més enllà del necessari. Si fa una passada que ningú no havia previst, o si s'atreveix a fer-ho perquè era la millor manera de conduir o d'acabar una jugada. Sense que l'equip n'acabi beneficiat, no quadra amb els seus milers d'admiradors que adoren la senzillesa i la naturalitat espaterrada. Sempre amb aquesta cara de nen. Però compte, perquè en qualsevol moment es pot treure de la màniga una de passada contra el Sevilla. El seu poble i el seu creixement com a jugador ha estat constant, en el que va debutar gràcies a Van Gaal, ara fa 8 anys. Frank Rijkaard el va incorporar de forma definitiva a la plantilla professional dels ídols del Camp Nou. Aquesta temporada, no obstant, les lesions musculars quan totes les seves virtuts. Des que està en el primer equip, 25. Però Iniesta sempre ha dit que la vida li ha ensenyat a no rendir-se mai. Així, després d'una nova lesió a mitjans de treballar a fons al gimnàs i amb els fisioterapeutes, per arribar en pior, Pep Guardiola li va donar uns minuts a la segona el premi a l'esforç d'Iniesta, a la seva dedicació incondicional. Els seguidors culers i del futbol en general, a la pròxima per veure la seva millor versió. Sempre poden esperar d'ell una passada genial, un drible que provoca admiració a la graderia. De campista que amb el temps, i especialment des que Guardiola es va fer càrrec, allà encara els seus marcadors i els han. Nodrir els davanters de bons passadissos de cara al gol, aprofita. Iniesta i el gol incorporar-se a la rematada, arribant des de la segona línia. Iniesta en té molts per endavant per continuar enlluernant el Camp Nou, dues característiques que l'han convertit en un dels intocables de Pep Guardiola. El Mundial de Sud-àfrica serà el seu proper aparador. Serán momentos muy complicados.
Sergio Busquets és un dels productes més interessants de la seva etapa en el filial. I li va donar l'oportunitat. I Sergio l'ha aprofitat. El futbol d'èlit ha estat tan espectacular que aquesta temporada, amb més minuts jugats, només superat per Xavi. Dins de la seva polivalència, cal destacar una faceta en què és fonamental. Sergio n'és líder indiscutible de l'equip. Ell és un dels escolers habituals de Xavi i Iniesta, fent la feina més fosca, però sempre necessària. I d'un enorme fons físic, que posa al servei del club. Un cop ha recuperat la bola, passada ràpida al company. Normalment, Xavi o Iniesta, la disciplina tàctica és molt alta. Que pot aplicar a l'hora de distribuir amb criteri i segur. La funció de 4, per tant, no és desconeguda per ell. La seva gran presència, sobretot en pilotes aèries. Tot i que també, aquest any, però, no ha trobat la porteria contrària en cap ocasió. De Busquets les ha tingut molt en compte el seleccionador d'Espanya, Vicent, que l'ha inclòs en la llista pel Mundial de Sud-àfrica. Té a les seves mans un futur molt prometedor. Vosaltres, això no ha sigut possible, perquè us ho mereixeu. Visca Catalunya i visca la dia! Jugador polivalent que tot entrenador voldria tenir en el seu conjunt. Té, sens dubte, el físic més de 90 quilos i una gran envergadura. És ràpid de dos més menuts que ell. A més de tot això, jugar de pivot defensiu, dedicat sobretot al tall de la sofera, no ha acabat convencent a Guardiola que ell és un futbolista tot tabós.